les arts escèniques van tornar a la plaça del Perelló un any més de la mà de l'Emergent. He comprat el bitllet, l'aeroport està buit, no m'espera ningú. La formació, Senyor Mil, van obrir el cartell musical de la nit per presentar el seu primer treball discogràfic, juny-juliol-agost, un disc estival on la calidesa, la simplicitat i la tendresa són protagonistes d'unes cançons capaces de transportar l'espectador. Bruno Oro va ser un dels altres grans noms de la cita. Conegut pel públic, segurament, per la seva faceta com a actor, Oro va demostrar a Vilablareix que no només és l'Artur Mas de Polònia, entre d'altres personatges, sinó que també és un cantant extraordinari. En tres discos a les espatlles, ahir va fer viatjar els assistents pel jazz, el funk i el latín, heretat de la seva darrera estada a Cuba. Si la vida te la fana, toca el culo, mano. Lo dijo un niño en La Habana, que era muy sabio y muy chulo. Les arts escèniques van arribar de la mà de la companyia Soy Joel. Joel Martí va impressionar els assistents amb un circ d'equilibris impossibles i altes dosis d'humor que van sorprendre i divertir a tothom. Veig que l'interlocutor... Mentre que Prudent Penedès va portar el relat escenificat basat en el llibre de cosins de Tarzan, amb el que va sorprendre a tothom amb un espectacle a mig camí entre la lectura, el recital i l'explicació de contes. Les arts escèniques les va completar una de les actuacions que més va sorprendre i que va protagonitzar un home, una panxa i un barret. El seu nom és Hugo i us deixem algunes imatges de la força d'aquest teatre gestual sobre l'escenari. Finalment, la nit va acabar amb la proposta musical de Guillemino, escoltat per la seva banda The Control Zetas, electrònica mesclada amb música negra i sumada amb sons d'arreu del món. L'Emergent ha estat la primera cita dels dijous a la Fresca Solidaris de Vilablareix. A partir de la setmana que ve, se celebraran a Can Gruar i l'accés és gratuït. Podeu consultar la programació a www.vilablareix.cat.